Quart de poble ha viscut avui un dels moments més emotius de les festes falleres, la tradicional ofrena a la Verge dels Desemparats. Centenars de fallers han participat en este acte carregat d'emoció i molta devoció. La veritat és que és un dia molt participatiu avui en el que totes les falles fan la ofrena de flors a la Mare dels Desemparats, però així a Quart de Poble, perquè com sabeu les nostres falles també participen a la Junta Central Fallera a València. És un dia fantàstic en el que totes les famílies estan al carrer per a festejar el dia del Padre, el dia de Sant Josep també, i és un dia en el que diguem adiós també a les falles, no? El que cremem aquelles coses que no ens han agradat. El ram de flors han inundat el parc de Sant Onofre de llum i color per arribar a la Mare de Déu des de Sant Parat. Les 7 comissions de Quart de Poblet s'han mostrat molt entusiasmades amb la jornada i és que són molts els fallers que anhelaven participar en esta cita festiva. Cares d'il·lusió i algunes llàgrimes d'emoció, així és com s'ha viscut esta ofrena 2019 a la que no han faltat nombrosos veïns del municipi. Després de l'ofrena a la Verge, les falles de Quart de Poblet s'acosten a la recta final. Serà esta nit quan els monuments fallers s'acomiaden de les festes amb la celebració de la crema.